Sí, doncs es tracta d'un acte únic a l'Estat, organitzat pel Club d'Esquí Llívia i que permet als esquiadors impacients fer les primeres baixades i provar nous salts de cara a aquesta temporada. Això sí, ho fan amb roba d'estiu, amb màniga curta alguns. Estem a 20 graus de temperatura. Això és gràcies als 45.000 quilos de gel que han portat de Mercabarna. Una cita que també serveix perquè les estacions d'esquí presentin les novetats d'aquesta temporada, que començarà a finals d'aquest mes, a finals de novembre. Aquí, de fet, ja es poden comprar els forfets per aquesta temporada, com per exemple aquest que tinc a les meves mans. I aquí la novetat està en que les estacions d'esquí s'acosten a les noves tecnologies. Enguany els forfets es podran recarregar per internet, és a dir, no farà falta que pugem a l'estació per comprar un forfet, sinó que ho podrem fer-ho a casa, a través d'internet. El repte pel sector també és acostar l'esquí al sector femení. A Espanya és del 15% la pràctica, la resta d'Europa és del 30%, i per això les marques innoven i intenten trobar nous equipaments exclusivament per les dones, com per exemple aquest tipus d'esquí fet amb un material innovador, que és el grafè, i que fa que els esquís siguin més resistents i alhora també més lleugers.